Ens encanten les històries. Les de veritat, del dia a dia. Les que ens acosten als altres, a uns altres temps. Però també les històries de monstres, d'amor, de ciència-ficció. Originals, divertides, de por. I si tenen música, molt millor. Ens encanta que ens sorprenguin i ens entretinguin. Ens encanta aprendre. I per molt que passi el temps, mai ens cansem d'elles. Però qui explica aquestes històries? Ara, les expliquem nosaltres. Apunta't a la jornada Ràdio, Escola i Comunitat i acompanya'ns a narrar la nostra història.